Els confrares de la Germandat del Sant Crist de Sant Joan aixequen davant l'església de Sant Roc de Masmolets la imatge que presidirà el Via Crucis Nocturn que aplega fidels de diferents parròquies de Valls i l'entorn. La comitiva travessarà els més de 4 quilòmetres de camps que separen aquest nucli extern de Valls del centre històric de la capital de l'Alt Camp per arribar fins a l'església de Sant Joan en parada prèvia al Lledó. La Germandat Vallenca va engegar aquesta iniciativa l'any 2015 i enguany l'han recuperat, un via crucis diferent, nocturn i pels camins de l'entorn de Valls, amb què es vol incentivar la participació del jovent. Busquem doncs, que la gent jove col·labori i participi en les germandats i confraries d'aquí de Valls i doncs, traient el Sant Crist de Sant Joan, que creiem que és una imatge molt maca, doncs, puguem fer que la gent jove vingui a la germandat i tingui ganes de sortir amb nosaltres i potenciar més la processó de Valls. Respecte a l'anterior edició, aquest Via Crucis nocturn ha canviat el punt d'arribada. Si l'any 2015 el Via Crucis es va tancar a l'església del Lledó, enguany ha ampliat el recorregut. Després d'aturar-se al Lledó, les dues últimes estacions han portat els congregants fins a Sant Joan, un tram urbà, al qual també s'ha afegit a la comitiva el cos d'armats de Valls, que fins al final del Via Crucis han estat els encarregats d'obrir la marxa a pas de processó.